El senyor Miravent les està esperant. Seguiu-me, sisplau. Senyor Miravent, les senyores de l'Estruc estan aquí. Molt bé. Us acompanya el sentiment Valèria, Martina i Guillerme. Gràcies, però prefereixo que em diguin Anna. Guillerme. És Anna. Pobre Alfred, era tan bo, no s'ho mereixia, no era la seva hora. Encara recordo com si fos ahir quan anem a jugar al gol. Estava tan eixerit, qui diria que un any després ja no estaria entre nosaltres. Tranquil·la, el pare ha assumit un nivell de pau còsmica que el mantindrà prop nostre sempre que el juguem al cor. Que sorpresa aquesta avui. Sí, podríem estar tot el matí parlant del pare, però anem al gra i passem directament al testament. Bé doncs, el vostre pare únicament em va deixar aquesta carta per vosaltres. Dins trobareu tot el que necessiteu. Només això. No us puc veure, però segur que encerto que allò que voleu són els meus diners. Tot i que de petites us portàveu molt bé i anàveu sempre a una, porteu més de 10 anys sense parlar-vos. Només espero que la meva mort serveixi per a que tornin a unir-vos. Així que si voleu els meus diners, hareu de cooperar juntes en la seva cerca. Tireu de records i torneu a la infància. Només d'aquesta manera trobareu l'herència. El vostre pare que no s'olvide i us estime. Alfred Estruc. Això és una bestiesa. N'estic farta de buscar sense saber què estic buscant. Perquè algú sap el que estem buscant? Calla i busca. I on està la Martina? No veníeu juntes? No ho sé, quan jo m'he girat ja no hi era. Eureka! El cosmos ens ha enviat una senyal. Doncs jo no veig res. No ho veus? El deslistar de la nostra parella ens està indicant cap al magatzem. La fletxa més clara. Bueno, aquí tampoc estem trobant res. Forces de la terra, indiqueu-me el camí. Amb aquest pas ni pols trobaràs. Amb aquestes ordres ni les forces de la terra ens poden ajudar. Que has costat ple de pols. Treu les teves mans d'aquesta caixa, l'he vist jo primera. Estimada, el pare hauria estat orgullós d'haver-nos vist juntes. Toca de peus a terra si pots algun dia. El pare ja no està aquí per si no te n'has d'adonar. Només la pau i l'harmonia et portaran el bé. I ja és moment que comencis a canviar la teva aura, Guillerme. Jo em dic Elma. Ai, les forces de la terra. No te n'ajuda gaire. Què fas tu aquí? T'importaria apartar-te. Tinc pressa. He dit que què fas tu aquí? Què m'està dient? Mira, jo era la mama de tu pare, ¿vale? Encara no has contestat la meva pregunta. Mira, no vaig suportar molt temps al teu pare per a que després em deixés fora del testament. Vale. Així que he vingut a buscar el que em pertoca. Perquè al destí també se l'ha d'ajudar.
Merda.